Bon dia, nens i nenes. Soc en Pep Freixes i soc arqueòleg. Sabeu què és un arqueòleg? Els arqueòlegs són persones que busquem coses antigues enterrades. Poden ser tresors, ossos, ceràmiques. Ara, els meus companys i jo estem treballant en una excavació en un país molt llunyà. Aquí hem trobat uns mapes de la vostra escola que ens fan pensar que hi podria haver objectes interessants enterrats. Nosaltres ara no podem venir. Per això us demano, que ens voldríeu ajudar? No ho sento. Que ens voldríeu ajudar? Podríeu excavar en la vostra escola per nosaltres? Gràcies, nens i nenes. En breu us enviarem els mapes que hem trobat amb instruccions. Fins aviat.